jardí més xulo! Combinada amb guapell! ¡Mira, Picudo! ¡Está pagando en el plan confianza! ¡En FEDECAM! Sí, tú fía. ¿Pero qué eres, comunista? ¡Pues claro que en FIE! ¡Empezando a estar en el hospital! ¿Uno no ya qué chulo se ha quedado? Anem a veure com ha quedat el pont de Sant Vicent! Va, anem. Ves, Picudos, que això està quasi acabat! Això li dius acabat? Els compromisos así es cumplirse. Tens la rotonda, tens els accessos, tens el sistema d'andrones, ho tens tot asfaltat, tens la rotonda, tens de tot. Però de què es queixes? Però si falta lo més important. Com que lo més important? Pa tu lo més important què és? A veure! El pont! Com que el pont? Si el pont s'acaba en 4 dies, tonto! Jo, el 22 de maig, aniré a les eleccions a votar, aposto, per este pont! Palabrita del niño Jesús! El que estan fent és ficar 4 màquines i després de l'elecció veuràs tu. Però si jo recorde que papà Picudo deia que quan van néixer ja anaven a fer-lo. Fa 2 anys van fer els accessos. Van fer això, després diuen que van fer l'altre d'allà. I mira com està això. I ara que venen les eleccions, pues estan desblossant un poc. A les pròximes eleccions, pues ficaran algun arc, algun pilar, no ho sé. Això és com anar al quiosco i comprar-te una revista per fascícul, per muntar poquet a poquet. Si és un pont de Planeta Agustini! Mireu que treballadors que són, mare meua! Aquell d'allà està desbrossant el pont de Sant Vicent! Ya está así arriba el oso Pepe. Pepe es un oso normal que vive en mi tumbancal. Toca el tambor y por la TV o ya y por la pollo. Pepe es un oso normal que vive en mi tumbancal. Toca el tambor y por la TV o ya y por la pollo. Ya está así arriba, Pepe, Pepe. Ya está así arriba, Pepe, Pepe. Ya está así arriba, Pepe, Pepe. Ya está así arriba. Vaja por la TV a veure com han quedat les eleccions! El Partit Popular ha sigut la formació política més votada als comicis electorals que celebraren ahir. Els populars aconsegueixen un total de 10 regidors i perden la majoria absoluta aconseguida a les eleccions de 2000. Agrair a tota la gent que ha depositat la confiança. És lo bonico que ha deixat el poble! És que ho ha deixat tot inaugurat antes d'anar-se'n! Això no pot ser! Té que governar ella! Ja parlat. Així no ja tenim l'experiència dels tripartitos. Jo crec que els anys de tripartito no no han sigut massa bons perquè a la vista han estat els resultats. Quan hi ha una combinació tan rocambolesca, la veritat és que és complicat que tots puguen estar satisfets i que tots puguen remar en una direcció. Així és que jo crec que la majoria de la gent pensa que els tripartitos no són bons, però ni així no en tenen ni en cap de lloc. ¡Si això aparecerà el camarote de los hermanos Marx! Les estamos ofreciendo cómo ha sido esa comparecencia de Francisco Camps en la que ha anunciado, rodeado de sus consejeros, esa decisión de dimitir de su cargo del presidente de la Generalitat. ¡Pero el presidente es votado en democracia occidental! ¡Ay, madre! ¡Con que ha dimitit! ¡Ay, madre! ¡Ay, que no pot ser!
voluntariamente ofrezco este sacrificio personal para que Mariano Rajoy sea el próximo presidente del gobierno, para que el Partido Popular gobierne España, un sacrificio personal y un sacrificio político y familiar. Dejo la presidencia de la Generalitat. La dejo en este mismo instante. Inocente. Completamente inocente de las barbaridades que durante estos años se han dicho de mí. Però si eres el tío més honrat que jo he vist en tota la meva vida! Però si han desaparegut un montón de milions d'euros, tío! Tú solo estás dando un traje, tío! Por un traje que robé, robatrajes me llamaron! Me voy rodeado de amigos, de compañeros, de lealtades Paquito, yo te y de quiero, ilusiones. huevo, te quiero. 8 años Paquito, después inocente. y 3 Paquito, victorias inocente. Paquito, por mayoría inocente. absoluta. Me voy con la conciencia tranquila, ¡Hazlo con el el deber cumplido ¡Que mole lo que digo en el canal! y con no! todos los proyectos. ¡Qué sofoco! ¡Dale para el poco de aigua que solo le digo antes! Valenciano. Paco. Ha dimitit. El hombre de excepción. Que ante Dios, ante Mariano, ¡Vale! ¡Eso te va a decir! asumió la inmensa responsabilidad del más exigente y sacrificado servicio al PP. Ha entregado su vida quemada día a día, traje a traje, en el diseño de una maqueta electoral. ¡Forever Yo, Paquito! ¡Yo quiero ser Forever Yo! Yo sé, en estos momentos, mi voz llegará a vuestros hogares, entrecortada y confundida por el trajín, los turistas, la Fórmula 1. Es natural. Es el llanto de Valencia, que siente como nunca ¡Socorro! la verdad infinita de su rodez. Es cierto, Paco, el que durante tantos años fue nuestro presidente, está a camino del banquillo. Pero nos deja sus eventos. Nos quedan sus maquetas. Nos lega una deuda histórica de inexcusable cumplimiento. ¡Paquito! Yo creí que la tele esta se escacharando algo, pero ya solo para decir mentiras. ¡Arregla! ¡Vas a parir una película de terror! Ara sí, ha arribat el moment de dir-los adeu, no sense abans donar les gràcies a tots aquells que, d'una manera o altra, han contribuït a mantenir viu el que ha estat el reflex d'una etapa de la nostra ciutat, la televisió d'Ontinyent. ¡Madre mía! ¡Diuen que volen tancar hasta la TVO! ¡Estos del tripartito están locos! ¡Los hermanos Marx! Tinc publi reportatges gratis tots els dies, sobretot en un mig de comunicació. I ara com veurà la meva Lina tots els dies? Com sabré què farà la seva vida diària? Mare meva, Lina, t'echaré de menos, tia! Eres la millor! Tenies un glamour, li donaves un glamour a este poble impressionant! L'alcaldessa Lina Insa ha fet avui una visita per les obres del Palau de la Vila. Lina Insa. Si tú eres por millor que la Rosa Quintana y María Teresa Campos! Lina Insa. ¡Tú li dones molta més vida a la tele! La Lina Insa és L'alcaldessa Lina Insa i la Lina Insa. La Lina Insa. Que Lina Insa. ¡Ay, madre, qué desastre! ¿Y ahora qué faré?
Ara es presenta davant meu un futur incert. Qui sap si la llum i la veu tornaran a ressonar algun dia al meu interior. la crisis! ¡Ay, man, el tripartito este! ¡Ha solo un enganyabobos! Ara també crisis i fa 4 mesos, no? Per què? El tripartit ha guanyat, però jo estic viu realment gràcies a l'hospital que està fent l'Ina, que té uns metges que són de cine. Menos mal que ja m'he curat. Ara ja podré anar a córrer al pont de Sant Vicent. Anem! El pont de Sant Vicent ja està acabat. Mireu que xulo. ¡Qué guapo está el pont, tío! ¡Wow! ¡Qué chulo! Este no es normal que vive en mi un bancal. Toca el tambor y me la toque. Ai, menos mal que siga cosa de l'hospital perquè em fa mal tot. Ai, els renyons. Me voy con la conciencia tranquila, el deber cumplido y con todos los proyectos, todos y todas las ilusiones, todas hechas realidad. Quan s'hem posat a repassar estos dies les coses que hem fet en estos 4 anys, de veres s'han marejat, Hem acabat marejats i jo em fa il·lusió ara marejar-los un poquet a vostès. Si Lina Insa continúa sent alcaldesa de Ontinyent, Ontinyent estarà orgullosa de ser Ontinyent i valenciana. I això a soles ho aconseguís el Partit Popular. I vostès saben perfectament a què me refereixo. O Lina Insa i el Partit Popular o un lío. Però al final vaig vindre així fa unes setmanes i varen presentar l'hospital que es mereix Ontinyent. I se farà i és molt interessant escoltar el que vaig a dir ara. Es farà en un govern municipal de Lina Insa que s'heu treballat a aquest hospital i en un govern del Partit Popular al govern de la Comunitat Valenciana. ¿Y qué es lo que ha costado tan diners, tío? ¿Qué es lo que ha costado tan diners? I així el que n'hi ha que fer és treballar. Colatges, hospitals, carreteres, accessos...